El llibre que us presento el vaig escriure pensant en les fornades de joves professors que s'han incorporat de fa poc a les aules o que s'hi incorporaran en els propers anys. De tota manera, en comentar-ho amb persones que l'han llegit, m'han dit que és un llibre que pot ser útil per a qualsevol membre de la comunitat educativa. Per què? Doncs potser perquè parla de les emocions. Parla de com les emocions interfereixen en el procés d'aprenentatge i en el desenvolupament personal. Potser perquè descriu models i maneres de fer dins de l'aula. O potser perquè dona veu a adolescents i joves que expliquen les seves seguretats, les seves inseguretats i les seves demandes. El que vaig aprendre a secundària és un llibre escrit amb la voluntat de ser amè i útil, reflexiu i emotiu, perquè està escrit des del cap i des del cor.